L'any 2015, la directiva del Poblenou va prendre una decisió difícil i dolorosa. El club de Can Felipa va decidir retirar-se de la divisió d'honor de waterpolo i baixar fins a la primera catalana, el que seria una tercera divisió de futbol. La intenció era començar amb un equip absolutament amateur i 3 anys més tard el projecte s'ha consolidat. La nostra idea és tornar a estar el més amunt possible on havíem estat anteriorment, però intentant treballar des de la base. El primer any va ser la posta en marxa, per dir-ho d'alguna manera. L'any passat ja va ser una miqueta més, ja ens coneixíem tots, i aquest any ha sigut ja quan hem anat realment a buscar objectius. És un punt ja per al club, però anem seguir endavant. Hi havia jugadors que se'n van anar, hi havia que van continuar i l'equip va seguir igual. Els més joves van ser els grans beneficiats d'aquesta situació. El club, que disposa de 9 equips i 120 jugadors, confia plenament en el planter. Fins i tot l'entrenador del primer equip també ho és d'algunes de les categories inferiors. No hi ha la pressió aquesta competitiva d'estar a dalt, però som nosaltres mateixos també una mica que ens fiquem aquesta pressió, sobretot de voler fer un bon treball. La primera filosofía de Poblenou es de que los canteranos son los principales, los que se cuidan y que siempre buscan los entrenadores a los jugadores jóvenes de la cantera que suban al primer equipo y que tengan minutos. La divisió d'honor ara queda molt lluny, però des del Poblenou miren cap a dalt amb confiança i optimisme. I l'objectiu de pujar és factible. Si hem de pujar a segona, doncs pujarem a segona. I llavors, si arribem a segona, doncs ja veurem si podem pujar a primera. Dels 9 equips, el Poblenou encara no en té cap de femení, una demanda que fan algunes de les joves jugadores que té el club. A mi m'agradaria que el Poblenou tingués un equip femení, però no volen venir més nenes i al final m'hauré d'anar. La petició està feta. Això sí, la Caral i els més de 100 jugadors del Poblenou començaran cada partit de la mateixa manera. 3x3, 9, 3x3, 9, 3x3, 9. Visca el Poblenou!